Soc en Gerard Morales. He pogut conèixer la Júlia, que és afectada de pell de papallona. Sovint, la gent busquem referents en els atletes d'èlit, i és també en les persones anònimes on trobem grans mostres d'esforç. Hola, soc la Júlia i tinc una malaltia a la pell. El que per tothom és molt fàcil, per mi és un esforç. Vine a la Volta a la Cerdanya, a la cursa Sumant Capacitats, o bé compra un dorsal solidari a ultrafons.com.